Els nostres prestatges amb un llibre, Històries del taxi. Molts dels que som assidus passatgers de taxis hem sentit alguna anècdota viscuda pel taxista. Ara, moltes d'aquestes interessants històries estan recopilades en un llibre. Anem a escoltar què ens diu el seu autor. Si us plau, pots seguir tot recte i ja li indicaré on ens aturem. Molt bé. Gràcies. Tu sempre ho has fet així. Sempre que agafo un taxi, sempre que pujo en un territori com aquest, els taxistes sempre m'acabeu dient allò de que heu viscut tantes històries, heu vist tantes coses, que podríeu fer un llibre amb tot allò que us ha passat, no? Sí, i tant. I vaig començar a agafar taxis amb la llibreteta a la mà i vaig anar apuntant. I els anava preguntant coses i anaven sortint històries i bueno, n'hi havia de tot tipus, no? I aleshores un dia doncs, em vaig adonar que tenia unes quantes històries per explicar i vaig acabar doncs, publicant aquest llibre que parla de vosaltres i que parla d'aquestes històries damunt de les quatre rodes. La vida damunt de les quatre rodes. Per riure i plorar, per beure i menjar, nets ens tornem a embrutar. Més enllà de transportar la gent, més enllà de fer aquesta funció purament pràctica, doncs entreu en la vida de molta gent. Cada vegada que feu una carrera, cada vegada que puja un client al vostre taxi, inaugureu una nova història i d'alguna manera ajudeu a la gent. Res que es pugui medir, que es pugui comptar, que es deixi agafar. Un taxi és com un confessionari. És un territori molt petit, molt íntim, i de vegades jo crec que algú et pot dir coses molt fortes, coses molt personals i molt íntimes, i te'ls pot dir a tu perquè et veurà i després desapareixerà i no us tornareu a trobar mai més. No? Tancar la finestra per fer una gran festa. En el llibre aquest que he escrit surten moltes històries molt diferents, no? Històries d'amor, fins i tot heu ajudat a néixer moltes vegades alguns nens, o fins i tot hi ha hagut gent que s'hi ha quedat en un taxi, gent que s'ha mort en un taxi. I vosaltres sou testimonis de la vida i de la mort, i de tota la mala llet i tota la ràbia que pot tenir un ésser humà dins seu. Per riure i plorar. Tothom parla, però la gent no sap escoltar. I jo crec que l'èxit més important d'un professional del taxi, d'algú com tu, l'èxit més important és saber escoltar, i és el que us passeu el dia fent. Una mica no teniu més remei que fer-ho, però al final aquesta és la clau del vostre èxit. Jo crec que sou un autèntic exemple per la gent. La gent no sap escoltar. Tot en perill d'existir.